Això de les residències, quan la Clara una vegada em va dir que son pare va lluitar molt per tindre una residència a Reus, aquesta residència no era de la, del govern, sinó era de la Seguretat Social. Jo, quan ella m'ho va explicar això, ja portava jo 4 o 5 anys lluitant. Nosaltres vam formar una associació de gent gran a Reus. L'any van ser constituïts, l'any 2003 van sortir legalitzats. I per què van sortir legalitzats aquesta associació, que jo som membre? Perquè a Reus no hi havia cap servei públic, cap a la gent gran. No hi havia servei públic cap per a la gent petita. No hi havia servei per a la gent que ho necessitava, i era la gran majoria de la gent gran de Reus. A Reus, l'any 2003, érem 15.500 jubilats i prejubilats. La meitat dels 15.000 no arribaven ni al sou mínim. Impossible pagar-se una plaça pública, o sigui, privada, impossible de poder accedir a serveis privats perquè no arribava a la seva pensió, sempre molt per sota del sou mínim interprofessional. Bueno, doncs aquesta associació vam intentar d'aconseguir i lluitar pels nostres drets, a més que teníem molta pressa i era urgent perquè se patia i se continua patint la necessitat de, molta atenció a la gent gran. Bé, vull fer un resum curt perquè la lluita va ser molt llarga, però bueno. Llavors, la primera reunió que vam tindre amb la regidora de Serveis Socials de l'Ajuntament de Reus, no era socialista, però era dependent, però se va presentar, ho la van posar. La primera reunió que vam tindre amb ella van sortir decepcionats perquè ni sabia quin pressupost tenia per la gent gran, ni sabia com se repartia, si és que havia algun pressupost, no sabia res. El Partit Socialista que governava l'Ajuntament de Reus no se n'havia donat compte de res. En 24 anys que portàvem anant a Reus, no s'hi havien donat compte de res. I com que no s'hi havien donat compte de nosaltres, se van comprometre a recordar-li l'obligació d'un ajuntament pels seus administrats. Era vetllar pel benestar social de la gent, sigui de la gent que sigui, i més de la gent necessitada. Bueno, en l'any 2003, va haver-hi eleccions i nosaltres vam aprofitar l'ocasió no solament de que hi havia eleccions municipals, sinó que també estava el govern de la Generalitat, que era tripartit, i vam dir a la Junta nostra, ara o mai. Si ara no aconseguim res, no podem mai aconseguir res. Però bueno, resumint, des de l'any 2003, 6 anys més enllà, era el 2009, la nostra pressió reivindicativa era contínua, contínua, contínua. O sigui, no era avui i d'aquí un mes una altra vegada. Era cada setmana, cada dia, reunions amb la regidora responsable del benestar social de Reus, la senyora Rosa Garrido, que va començar de regidora, ella, aquell any, el 2003. Molta reunió amb l'alcalde Luis Pérez. I els 3 primers anys de lluita, l'Ajuntament va cedir un terreny a la Generalitat per construir aquesta una residència a Reus. I sí, l'any 2000, tres anys, seria el 2006, el 2007
ja la Generalitat es va comprometre a edificar aquesta residència. I efectivament, la posa en marxa, la construeix de 100 places, de 100 places, aquesta residència primera, però nosaltres, a raó de la cua que havia esperant a ocupar una plaça pública, que molta gent va morir i continua morint per aconseguir una plaça que és la que podem pagar les pensions petites. Nosaltres, RQR, i al final d'aquests 6 anys, l'any 2009, l'última legislatura que va fer el Partit Socialista, me va dir l'alcalde Luis Pérez Ramón, ha sigut tard, tot el que, però m'ha fet veure que tenia molta raó. A part d'aquesta residència que se va construir al barri Solivista, al barri Solivista, pues, es posa en marxa i queda de moment parada esperant les pròximes eleccions. Però a més, jo li vaig dir, no n'hi ha prou 90 places, Luis, perquè el que es fabrica de residència pública arreu és Reu i per Baix Camp, no solament per Reu, perquè per Reu sí que han tingut suficient. Bé, pues, se construeix aquesta residència i em diu, Ramon, te prometo que abans que jo acabi aquesta legislatura t'hi faré dues residències de construcció municipal. I sí, una d'aquestes dues residències era el barri Fortuny, que avui està en servei, el barri Fortuny, que es diu la residència Maria Fortuny, i està allà ocupada. I l'altra residència, a Horts de Simó, a Horts de Miró, a Horts de Miró, està de 70 places i està tancada. Bé, però entremig de tot això, ja tenim tres residències fabricades, però no es posava en marxa. L'Ajuntament actual, quan va entrar després dels socialistes, ha tingut aquestes dues residències tancades 8 anys. Havent-hi una cua entre Reus i el Baix Camp de 450 persones en cua a l'espera de tindre una plaça i tinguent 140 o 132 places construïdes, va ser una lluita per poder obrir aquestes dues residències amb la regidora de l'Ajuntament de Reus, la regidora de Serveis Socials i Família, i va ser impossible aconseguir que s'obriessin aquestes places. La residència de Solivista, a l'any 2011, al març, van fer una carta a la Generalitat, a nostra associació, va escriure una carta a la Generalitat i la van posar a l'agència EFE, perquè tot el que escrivíem aquí als mitjans de comunicació quedava tot local. Però aquesta, amb una gran crítica, primer a l'Ajuntament per la responsabilitat de tindre un servei social adequat, i segon, acusant a la Generalitat culpable de que la residència construïda estigui estancada des de l'any 2007, tancada, i vam tindre una sort d'aquesta carta perquè era la realitat, no diem més del que era la realitat. I en fi al cap tinc una carta de la Generalitat que al març de l'any 2011 se comprometen a posar en marxa la residència, que aquesta sí que era la residència de la Generalitat pública a Solivista. I efectivament va vindre el senyor Mas, va vindre el conseller de Benestar i Família
i Servei Social de la Generalitat a inaugurar-la. Aquí me va enfrentar a mi, que vaig tindre unes paraules amb el president, li vaig donar les gràcies per vindre, però que també s'oblidava molt de la gent gran. La Generalitat no té compte del patiment i el sofriment de la gent gran. D'aquest 51% de tot Catalunya que està per sota dels 600 euros. Entre 350 i 600. Són pensions tan mínimes que no poden ni tindre, per tindre una vida digna. Bueno, pues resulta de que venim a la inauguren i en un mes estava totalment les 99 places plenes de tota la comarca. I quedaven aquestes altres dues tancades. I entre la primera legislatura del primer ajuntament regit pel senyor Pellicer, així com Luis Pérez i la Rosa Garrido, tantes vegades que li van dir reunir-se, perquè això no rulla, i mai se va negar Luis Pérez, mai. No al principi, perquè pensava que al principi tot el que estava dient no existia, fins que ell va fer gestió i era real. Llavors me van rebre com a mínim unes 30 o 40 vegades reunió amb l'alcalde i la Rosa Garrido, la responsable del benestar social i gent gran. Sí, i aquest senyor, el senyor Pellicer, li ha demanat més de 10 o 15 vegades tindre una reunió amb ell directament i no amb la regidora. Jo demanava una reunió, alcalde i regidora de Servei Social, per parlar d'aquestes dues regidores tancades. Per què no es poden en marxa amb aquesta gran necessitat? Perquè arreu de les 350 en cua d'ocupar una plaça pública del Reu i el Camp, a vegades me sap les coses, però bueno... És molt jovenet. Eh? És que ets molt jovenet. Bueno, d'aquestes places, pues, aviam si m'agafo el fill una altra vegada. Sí, d'aquestes 400 i pico places, 250 són a Reus. 250 són a Reus. I fixeu-vos-hi d'una cosa. Resulta que tota la lluita de 8 anys perquè es posin servei a aquestes dues residències, al març de 2015 van posar el 50%, van obrir el 50% de 64 places a Maria Fortuny, la residència Maria Fortuny pública de construcció municipal, l'obra per ocupar la primera planta, que són de 32 places. I clar, ja pensàvem nosaltres que ja tinguin aquesta primera planta plena, que la segona seria... Però no. No. Ha estat 3 anys fins que va morir la senyora Rosa, de 81 anys, va morir cremada al seu pis. Una lamentable situació. I nosaltres, si no li havíem dit la vegada que siguessin, el perill que corria la gent gran que estava sola, el perill que corria de viure sola sense cap benefici, ni cap ajuda de res, a domicili, perquè existia, el Servei Social ja tenia pressupostos per fer ajuda a persones soles que tenien necessitat d'aquesta ajuda. Bueno, pues posen en marxa i no van poder aconseguir que la posés en marxa per l'espera que hi havia, que ha tingut que morir la senyora Rosa, de 81 anys, a Reus, perquè la Generalitat, a raó de les nostres... Perquè a la Generalitat li hem escrit com 10 o 15 cartes exigint aquesta obertura. Bueno, pues, ha tingut la voluntat
de treure a places públiques 750 places públiques per tot Catalunya, quan hi ha centenars i milers de persones grans que necessiten atenció digna, i l'atenció digna està en una residència pública. Pues així estan les coses. I ara, arreu d'aquestes 750, ha tocat 41 places. Com s'ha repartit aquestes 41 places? Pues s'ha repartit en que la segona planta de 32 places de Maria Fortuny l'han omplert. I l'altre 9 li han donat a la privada. O sigui, tinguem una residència pública tancada. Li donen les 9 places a la privada, a la residència de Misericòrdia. Pagant la Generalitat cada mes 100.100 euros, i el que tingui la pensió més baixa pagaria 600, i el que tenia, perquè la plaça aquí, aquesta privada, si no tens cap problema quan entres allà, són 1.700 euros. Però cada vegada que tens més problema, te van pujant el preu. I l'últim preu són de 2.600 euros. Com han de pagar la gran majoria aquestes places privades? Bueno, pues aquí 9 places, tinguin una residència a obrir. En resum, quan nosaltres vam començar la lluita, 24 anys d'administració socialista, hi havia 97 persones grans ateses, gran ateses a domicili. 97. Per l'any 2006, per la nostra lluita, vam arribar a 2.100. Fixeu-vos-hi la pressió que vam exercir contra l'Ajuntament, contra els socialistes. Jo sóc socialista, però els tinc que criticar molt i continuo criticant-los. Però sóc un socialista que milita sempre al PSUC, al nostre estimat PSUC. I allà vaig aprendre a lluitar, vaig aprendre a comportar-me i lluitar tota la nostra vida, perquè si un cop baixes els braços has perdut tot. Bueno, pues de 97 places que hi havia quan va, en el 2003, pel 2006 n'hi havia 2.000 persones ateses a domicili de 2 hores diàries. No era res, no era res, però no tindre res a tindre 2 hores, a menys aixecar-la, rentar-la, ajudar-la, fer-li el dinar, limpiar una mica la casa, ja ho tenien. Però com que se va anar agrandint la demanda, perquè hi ha molta demanda, van començar els socialistes que en vez de 2 hores, 1 hora i mitja. Per aquesta altra mitja hora dedicar a altres persones, en vez de continuar les 2 hores, que nosaltres demanàvem 4 hores diàries a les persones grans, però no partir 2 hores al matí i 2 a la tarda. I no van poder aconseguir-ho, però sí que ho van rebaixar. Bueno, de 2.500 persones ateses amb 6 anys i tindre 3 residències al Reus va ser una lluita continuada, perquè lluitar pel que sigui, sigui per les pensions, sigui pel que sigui, lluitar perquè no es prenguin la nostra pensió, és una lluita, han de fer una lluita no un cop a cada 3 mesos, sinó un cop a cada mes, trucant a la porta, i aquesta necessitat, i aquesta urgència, perquè nosaltres el que teníem a Gallamont era molta pressa per aconseguir coses aviat, coses ràpides. Sí que van trigar 6 anys, però ja estan fetes. I l'Ajuntament actual de Reus l'ha tingut 8 anys tancades aquestes 2 residències. Una política freda, discriminada, cruel, perquè era una política, han fet una, i la continuen fent, una política cruel a les persones grans, però que tenim dret a viure dignament. Si jo cobro una pensió petita, però jo quan necessito una ajuda, que ja sóc una mica dependent,
o millor que una residència pública, que allà estàs atès, tens el servei, doncs no, t'has de morir a casa, i esperar i t'has de morir i no l'has aconseguit, i continua el problema, i ara a bon, llavors era 15.500, ara ja som a vora de 17.800 arreu. O sigui que no, és que augmenta la gent gran, augmenta la jubilació, i són grans, però falta aquest servei, i això ha sigut la lluita de la nostra associació de gent gran de Reus i el Baix Camp. Molt bé. Aquesta. Aquesta. I és la que han de fer per qualsevol lluita. Ara Reus s'ha constituït la marea del pensionista. Per què? Pues perquè les nostres pensions estan perdent nivell adquisitiu. A cada vegada som més petites, cobrem igual però necessitem més diners per arribar a les coses. I si no som capaços d'entendre que la nostra pensió, si no lluitem, però no solament la gent gran, sinó a l'edat d'ella, a l'edat tu, l'edat ja de 30 anys, de 25, a lluitar ja pel futur, no arribarem a cap puesto. Els tindran acollats, o fotran la bota al coll i no podem respirar. I això arribarà si no som capaços de dir prou. I gràcies per escoltar-me.